El foment dels hàbits saludables i la cura de la salut mental i el benestar emocional d'infants i joves se situen entre les prioritats dels centres educatius. De fet, un informe de la Diputació de Barcelona evidencia que l'estat d'ànim dels joves de 15 i 16 anys ha empitjorat arran de la pandèmia. Per millorar aquesta situació des dels centres educatius, Vilafranca del Penedès ha acollit la quarta jornada del Pla Salut, Escola i Comunitat. A Vilanova i la Geltrú, l'Ajuntament, amb la Federació Empresarial del Gran Penedès, Neàpolis i l'empresa DQA, han començat una campanya de ciberseguretat dirigida a les empreses de la ciutat. La voluntat és sensibilitzar els empresaris de la importància de tenir protegits els seus negocis de riscos i amenaces informàtiques, també dotar-los de formació en aquest àmbit i oferir-los auditories per avaluar les mesures existents de les empreses. I es presenta al Vendrell el llibre Un vinicultor vendrellenc, Jaume Foix i Julibert i la mina Vinyet. En aquesta publicació, l'historiador Joan Latorre recull la vida d'aquest important empresari baixpenedesenc del segle XIX, un dels vinicultors més rellevants de Catalunya de l'època. Comencem l'informatiu del Gran Penedès d'avui amb una mirada a la salut dels més joves. I és que l'estat d'ànim d'adolescents de 15 i 16 anys ha empitjorat arran de la pandèmia, especialment en les noies. Així ho recull un informe de la Diputació de Barcelona que aplega les conclusions de l'enquesta d'hàbits de salut a alumnes de quart de secundària, elaborada des del 2015 amb la participació de 25.000 estudiants, per buscar maneres de contribuir a la millora del benestar emocional d'infants i joves des dels centres educatius. S'ha celebrat a Vilafranca del Penedès la quarta jornada del Pla Salut, Escola i Comunitat. El Pla Salut, Escola i Comunitat va néixer abans de la pandèmia amb l'objectiu de millorar la salut d'infants i joves mitjançant accions que afavorissin l'adopció de conductes positives en l'àmbit de la salut individual i col·lectiva i la generalització d'hàbits saludables. Participat per agents del món de l'educació, la salut i la comunitat, el pla aborda aspectes tan diversos com l'alimentació, l'activitat esportiva, l'ús de la tecnologia, l'assetjament o la seguretat viària. El pla s'ha reactivat després del parèntesi provocat per la Covid i aquest dijous tenia lloc a l'Espai Jove La Nau de Vilafranca la quarta jornada del PSEC sota l'organització del Servei Educatiu de l'Alt Penedès i amb el lema Cuidem-nos. Un dels objectius és enriquir-nos entre tots, perquè tots els centres fan pràctiques d'èxit i hem de fer compartir. Tal com hem vist a la jornada, tant els centres de primària com els de secundària fan moltes pràctiques d'èxit que si es fa comunitat, es fa xarxa, es poden enriquir tots els centres de la comarca del Penedès. Els infants i joves han viscut la pandèmia en una situació de vulnerabilitat i sovint no se'ls ha tingut en compte. En molts casos s'han sentit aïllats. En aquest context, els centres educatius estan situant entre les seves prioritats el foment dels hàbits saludables i l'atenció a la salut mental i el benestar emocional. Són qüestions que sempre s'han tingut en compte però que es volen afrontar d'una manera més planificada i amb accions concretes que impliquin tota la comunitat educativa. Així és com treballen les escoles saludables com l'Escola Mas i Parera de Vilafranca. I els alumnes doncs, fan diferents activitats a l'aula, ja sigui en horari lectiu com extraescolar, per poder fomentar doncs, una alimentació saludable, una vida activa, i són activitats que involucrem tant l'alumnat com les famílies, perquè és important poder adquirir aquests hàbits entre tots, perquè si no, si les famílies ho fan però els alumnes no, els alumnes sí que ho fan però les famílies no, doncs no acabes aconseguint l'objectiu que realment vols. L'Institut Escola Intermunicipal de Sant Sadurní és també un institut saludable. Es tracta d'un centre molt gran, amb més d'un miler d'alumnes, que aplica accions per fomentar els hàbits saludables en tots els àmbits i adequades a cada etapa. Llavors, intentar treballar doncs, des de l'autoestima, l'autoconeixement, el ciberassetjament, en diferents moments de diferents cursos, perquè entenem que no tot es pot abarcar a tots els cursos, llavors ho tenim com distribuït una manera des de primer d'ESO fins a batxillerat i cicles formatius inclòs.
creiem, al principi va néixer el projecte com només per l'ESO, però clar, és que també tenim unes necessitats després de l'ESO pels alumnes de batxillerat i cicles que també hem d'intentar cobrir. A banda de les experiències de les escoles i instituts saludables, la jornada va tractar la prevenció del suïcidi a través de la ponència del psicòleg i sociòleg especialitzat Isaac Lloberes. Lloberes va insistir en que la ideació suïcida és prevenible, que se n'ha de parlar d'una manera oberta, transparent i responsable i no amagar-ho com s'ha fet tradicionalment, i sobretot buscar l'origen del patiment que els porta a pensar en el suïcidi i insistir en que aquest patiment no serà permanent. Primer hem de considerar quins són els factors de risc, quins són aquelles coses que fan patir els nostres adolescents. Per tant, quan reduïm el patiment d'aquests, automàticament protegim la seva vida. Sabem que les persones joves no volen acabar amb la seva vida. En realitat, ningú vol acabar amb la seva vida. Volen acabar amb el seu patiment. Per tant, anem a observar quines coses els hi fan mal. Després és augmentar l'optimisme. I és que una persona, quan arriba a aquesta ideació, vol dir que en algun moment de la seva vida ha pensat aquest dolor que estic patint serà així per sempre. I això tampoc és així. Una de les principals problemàtiques que tenim amb la ideació de conducta suïcida és que les persones sovint ens sentim soles. I és un problema social, també. Quan connectem aquestes persones amb d'altres, també protegim la seva vida. Amb la voluntat de fer xarxa, la jornada va abordar també la millora del benestar als centres educatius i el nou programa d'equitat menstrual adreçat a l'alumnat de tercer d'ESO. Conscienciar les empreses de Vilanova i la Geltrú dels atacs informàtics a què estan exposades constantment i dotar-les de més eines i garanties per tenir xarxes més segures. Aquest és l'objectiu de la campanya BNG Empreses Cibersegures que s'impulsa des de l'Ajuntament. I és que avui dia les empreses tenen una gran presència digital, ja sigui de cara a l'exterior a través d'internet com de portes endins en la gestió de dades i processos. És un primer qüestionari d'autoavaluació que ja està operatiu i que poden fer les empreses vilanovines en el marc d'una campanya de ciberseguretat dirigida al teixit empresarial de la ciutat. Són 10 preguntes per veure les pràctiques que es duen a terme des de les empreses i fer una primera diagnosi del nivell de seguretat que s'aplica i conèixer mesures a implantar. L'Ajuntament de Vilanova creu que cal més conscienciació en aquest àmbit de la ciberseguretat i per això impulsa, amb la Federació Empresarial del Gran Penedès, Neàpolis i l'empresa Adequa, aquesta campanya que s'acaba de posar en marxa. Fa molt de temps que en som conscients que és dels temes més delicats de les empreses. Avui en dia les empreses, el seu principal valor no és tant l'empresa ni el producte, sinó tota la informació. Estem en el món de la informació i, per tant, córrer el risc de perdre informació és en aquests moments absolutament bàsic per a les empreses i per això és un tema que s'ha de treballar moltíssim. La formació també agafa protagonisme en aquesta campanya i s'ha programat pel 23 de març una jornada de ciberseguretat a Neàpolis amb experts, entre d'altres de l'Agència Catalana de Ciberseguretat. Pel 20 d'abril també hi ha prevista una formació presencial en aquest àmbit, totes dues gratuïtes i dirigides als empresaris. L'empresa vilanovina Adequa, que ofereix suport tecnològic a les empreses, forma part d'aquest projecte. Al ser una empresa acreditada en ciberseguretat en la categoria més alta, també liderarà unes auditories de seguretat per actuar en empreses vilanovines d'entre 5 i 25 treballadors per avaluar les mesures existents. Faci una auditoria de quins són els forats i ho faci de manera tecnològica, és a dir, posant a prova els sistemes amb testos i fent les preguntes adequades a qui estigui al mando de tot això. Aquest és una, s'estarà subvencionat per 10 empreses. Tenim el coneixement per anar a les empreses i dir: vosaltres també ho feu? Vosaltres també teniu assegurat tots els sistemes de dades i d'informació i de telecomunicacions? Els teniu assegurats? I això és el que ens permet, doncs, fer aquestes auditories com les auditories que ens hem hagut de fer nosaltres mateixos per superar aquesta certificació. S'inicia aquesta campanya, que també forma part d'una campanya més gran, una campanya mare que diem, que és aquesta transformació digital empresarial que estem duent a terme, doncs, des de l'Ajuntament de Vilanova i Neàpolis. Aquí veureu que, doncs, ara estem parlant de ciberseguretat, però que en pocs dies, doncs, també parlarem de temes com la intel·ligència artificial. Donarem formació, donarem continguts, organitzarem jornades, explicarem quines aplicacions pot tenir la intel·ligència artificial a les empreses del nostre territori. Per tant, veureu que iniciem tota una sèrie de jornades i de formacions en aquest sentit.
La campanya BNG Empreses Cibersegures vol sensibilitzar de la importància d'incloure la ciberseguretat a totes les estructures de les empreses de Vilanova i per això s'ha editat també una guia de bones pràctiques i documents gràfics amb consells. La marca de taxis del Garraf ja és una realitat. La Generalitat ha donat el seu consentiment a la unificació de forces entre el col·lectiu de taxistes de la comarca del Garraf. Aquesta unió és la suma de taxistes de tots els municipis, exceptuant Sitges, que de moment se n'ha mantingut al marge. Això vol dir que pràcticament tota la comarca actua com si fos un sol municipi pel que fa a aquest servei. Amb aquesta iniciativa es pretén donar més qualitat als usuaris que utilitzen el taxi i alhora optimitzar recursos contribuint a ser més sostenibles. Reduir el temps d'espera dels usuaris que sol·licitin un taxi a Canyelles, Cubelles, Olivelles, Sant Pere de Ribes o Vilanova i la Geltrú és l'objectiu principal de la unificació del servei de taxis de la comarca del Garraf. D'aquesta manera, qualsevol usuari que sol·liciti un taxi a la comarca rebrà el vehicle que estigui més a prop de la seva zona, independentment de la localitat d'on pertany el taxi. La iniciativa neix a partir de la sol·licitud dels representants dels taxistes d'unificar les tarifes i establir una coordinació intermunicipal que els permeti actuar conjuntament. Bé, el que volem aconseguir és donar resposta a una necessitat que ha detectat especialment el col·lectiu de professionals que saben al final quines són les necessitats reals dels usuaris. Per tant, el que tenim clar és que en una comarca que al final territorialment, en quant a extensió d'espai, no és molt gran i per tant els municipis estan evidentment molt intercomunicats entre ells, té tot el sentit que els 5 municipis que inicialment comencen a treballar i a caminar amb aquest conveni puguin donar resposta al final als usuaris, a aquelles persones que decideixen utilitzar com a mitjà de transport el taxi. La finalitat de esto es el dar un mejor servicio al pueblo, ¿vale? Habían momentos de mucha faena, ¿vale? Que pueblos como por ejemplo Cubellas, que somos 4 taxistas, pues no dábamos abasto. Claro, poblaciones como Vilanova, que era la más cercana que teníamos, que son 27 taxis, claro, habían momentos puntuales en que ellos también estaban parados. Claro, de esta manera lo que agilizamos es un poco que sitios como Cubellas, que somos pocos, podamos tener una mano de sitios como Vilanova, que son más licencias. La imatge de la marca Taxi del Garraf lluirà als 43 vehicles que conformaran la flota dels 5 municipis que, de moment, formaran part d'aquesta unió. Sitges és l'únic municipi de la comarca que no ha entrat a formar part de la unificació dels serveis de taxis, tot i que el conveni deixa la porta oberta a una futura incorporació, si així ho desitja el col·lectiu sitgetà. Van decidir el col·lectiu de professionals que no s'incorporaven, però sí que avui també és important dir que aquest conveni no és un conveni tancat i que, per tant, si un cop hagi iniciat el funcionament a aquest servei comarcal i per les necessitats del servei Sitges canvia d'opinió i s'arriba a la conclusió que és molt millor formar-ne part que no pas estar fora, evidentment el conveni està obert per la incorporació de Sitges en el moment que sigui necessari. Tant el representant dels taxistes com la presidenta del Consell Comarcal del Garraf han coincidit també a remarcar que aquesta iniciativa contribuirà a ser més sostenibles i ajudarà a optimitzar recursos. I pel que fa al tren, el trajecte Vilafranca del Penedès-Barcelona amb la línia R4 encara serà més complicat aquest cap de setmana. Per minimitzar les afectacions, el servei Renfe ha establert un servei alternatiu de transport per carretera. També recomana sortir 30 minuts abans de l'habitual. Adif accelera les obres d'implantació de l'ample estàndard en l'àmbit del Castellbisbal. Les actuacions comportaran la interrupció del trànsit ferroviari a l'estació de Castellbisbal i en el trajecte a Martorell entre aquest divendres i fins l'inici del servei de dilluns. Es tracta d'una fita significativa en el desenvolupament de les obres, el seu pas per l'estació, ja que permetrà acabar els treballs dels darrers mesos i avançar cap a una nova fase d'actuacions del tram entre Castellbisbal i Martorell. Per tal de minimitzar les afectacions al servei, Renfe ha establert un servei alternatiu de transport per carretera. Renfe recomana sortir 30 minuts abans de l'habitual. La interrupció ha agafat per sorpresa alguns usuaris que a primera hora del matí han vist com el trajecte Barcelona-Vilafranca ha durat 1 hora i 49 minuts. El primer tram de la renovada Rambla de la Girada de Vilafranca del Penedès aposta per l'urbanisme sostenible i potenciar l'ús ciutadà.
Aquest projecte és una de les darreres actuacions de reurbanització de la primera fase del Pla d'Intervenció Integral al centre i al carrer Comerç. I s'ha fet un treball de moviment i renovació de terres del subsol per evitar els problemes que l'arbrat provocava en els paviments. La renovada Rambla de la Girada en el seu primer tram està a la recta final d'obres i podria estar enllestida la segona quinzena d'abril. Així ho ha anunciat el tinent d'alcalde i regidor d'Urbanisme, Francisco Romero, en una visita efectuada a les obres aquest dimecres. El regidor ha recordat que aquest projecte és una de les darreres actuacions de reurbanització de la fase 1 del Pla d'Intervenció Integral al centre i al carrer del Comerç, al PIC. Del projecte, Romero ha destacat l'important treball de moviment i renovació de terres del subsol per evitar problemes que l'arbrat provocava en els paviments i l'ha qualificat com la cirereta dels objectius del PIC des del punt de vista de l'urbanisme sostenible i d'aprofitament màxim dels recursos hídrics en un moment de crisi climàtica i de sequera com l'actual. Penseu que aquest és un paviment que sota no té ciment. O sigui, aquest és un paviment que aprofitarà al màxim la humitat, quan hi hagi pluja, que tant de bo plogui aviat. Tot el tema de, ja podeu veure aquí, és un paviment totalment permeable i de fet ajudarà el propi arbrat, que el que fem és duplicar. Teníem uns 40 arbres, una part es va trasplantar a la zona esportiva i després n'hem afegit més o menys uns 50 més. O sigui que estem anant realment amb aquest concepte que dèiem de refugi, no? Refugi de calor. De fet, apuntava que l'equip d'arquitectes que l'ha dissenyat, Batlle i Roig, l'ha posat com a exemple pioner a Catalunya en quant a urbanisme sostenible. Francisco Romero ha explicat també que aquesta zona central serà un espai pensat per a les famílies amb jocs infantils i nou mobiliari urbà i enllumenat. En aquest sentit, un dels aspectes que preveu el projecte i que recollirà en el document de recepció de l'obra és que no es puguin instal·lar terrasses de bar a la part central de la Rambla i que aquestes es concentrin a l'espai sota porxos, davant mateix de cada establiment. Romero ha explicat que la situació es va posar en consideració dels veïns. Aleshores, dins de la definició del projecte, el que es fa és els bars que ja disposen del sotaporxo, o sigui, l'espai que ja tenen, doncs és el que tindran, i a la Rambla no en posarem. O sigui, la Rambla serà com s'ha conceptualitzat per ús de veïns, veïnes, famílies, vull dir, és l'ús que volem en aquesta Rambla. El projecte d'aquesta primera part de la Rambla de la Girada amb un import de 822.000 euros està finançat íntegrament per subvencions externes. Francisco Romero ha avançat que ja s'està treballant en propostes per als trams següents de la Rambla de la Girada, on es vol mantenir l'aspecte actual amb mobilitat i aparcament i tan sols intervenint en la part central. Uns 90 vehicles antics tornaran a desfilar pels carrers de Sitges aquest cap de setmana en el marc del Rally Barcelona-Sitges 2023. Serà diumenge al matí quan les joies del motor sortiran de la plaça Sant Jaume de la ciutat comtal en un recorregut que passarà per les costes del Garraf i acabarà a la fragata de Sitges. Hem parlat amb un dels participants sitgetans que està preparant el vehicle. Últims preparatius per posar a punt aquest cotxe centenari, data de l'any 1923. El propietari és el sitgetà Joan Vicenç Ibáñez, un apassionat del ral·li de Sitges i dels vehicles antics. Participa des de l'any 2001 i sempre, per aquestes dates, comprova que tot funcioni. Mira, el que hem de fer antes de ratll és mirar la bateria que funcioni. I la bateria, tenim un desconnectador de bateria, doncs, moment, quan es va connectar, que sigui ben carregada. També mirar la roda, sobretot, que pugui anar bé. Mira també que tingui aigua, que tingui aigua, que l'oli funcioni bé també, i engegar-lo. I engegar i fer una mica de pràctiques pel carrer de Sitges, de poc a poc, i practicar en el cotxe. Va començar participant a l'esdeveniment el 2001 amb un Salmson del 1920, però l'any 2005 va canviar aquesta joia del motor per un Nage Special del 1923, més fàcil de conduir que l'anterior. Ara, però, des de l'any passat, és el Gendre qui porta el cotxe durant el Rally de Sitges. Jo vaig fer l'any passat i ara aquest any, home, i et puc dir que sí, és un cotxe diferent als actuals, en el sentit de que no té direcció assistida i quan estàs parat, moure el volant és molt dur, perquè són unes rodes molt grans. És un cotxe que és molt pesat, ja es veu la xapa, que és molt gruixuda, i clar, costa parat. Una vegada en marxa, ja realment ja, diguem-ne, ja és més tou la direcció i llavors, va perfecte, la veritat.
El que passa és que no passem de 50 km per hora, o sigui, realment té tres marxes i quan hi arribes a 45-50 ja notes que és una mica el límit. No vas de pressa, però vas vivint i saludant en tothom, perquè el Rally de Sitges té això, que pots saludar en tothom. Des de Barcelona a Sitges és un passeig continu. En Joan assegura que cada cop costa més trobar recanvis i que fins i tot moltes vegades s'han de fer a mida. Tot i aquestes dificultats, explica que vol seguir participant, sempre que pugui, al Rally de Cotxes Antics de Sitges. El violoncel La Verte de Pau Casals es cedirà a joves violoncel·listes. Es tracta d'una iniciativa de la Fundació Pau Casals que ha comptat amb el mecenatge del doctor Joan Uriach i que es presentarà dilluns al Conservatori del Liceu. Aquest violoncel va ser construït pel luthier francès Marc Labert a l'any 1921. L'instrument és una còpia exacta d'un Guarnerius, amb el qual Casals va tocar més de 55 concerts als Estats Units, Bèlgica i Anglaterra. Amb aquesta iniciativa de la Fundació Pau Casals, que ha estat possible amb el mecenatge del doctor Joan Uriach, es vol donar suport i impulsar la carrera formativa i professional de joves violoncel·listes. Tot plegat es presentarà dilluns al Conservatori del Liceu, quan es podrà escoltar el jove violoncel·lista Biel Garriga, que tindrà l'honor de poder interpretar aquest violoncel durant un període prorrogable d'un any. El projecte també compta amb la col·laboració d'Arnau Tomàs, violoncel·lista del Quartet Casals, Bernard Meillat, assessor musical de la Fundació Pau Casals, i Peter Tiemann, violoncel·lista i col·laborador de la Fundació. En esports, Lluís Milà és el nou entrenador del Futbol Club Vilafranca i Ramon Maria Calderé, el nou director esportiu. Milà ja ha conduït la primera sessió d'entrenament i, acabat d'aterrar, dirigirà el seu primer partit aquest proper diumenge a les 12 del migdia al Municipal Vilafranquí, davant el Peralada. Lluís Milà ha dirigit aquest dijous a la tarda la primera sessió d'entrenament al capdavant del Futbol Club Vilafranca. Acompanyat de Ramon Calderé a la direcció esportiva, l'objectiu no és altre que revertir la situació i mantenir el Degà un any més a la tercera divisió. Per davant, 7 finals. Això va de debò, són 7 partits, que ens els hem de prendre com 7 finals. Hem d'optimitzar el temps que tenim i a partir d'avui a les 7 de la tarda engegar la maquinària. Vilafranca per mi és tornar a començar, dins dels somnis que té un entrenador que va començar la seva carrera aquí l'any 98-99, no li podia dir que no al Vilafranca, perquè a part de l'amistat que ens uneix amb molta gent que està a la junta directiva i al club i aficionats i sobretot amb el Joan, doncs, a mi m'agrada anar de cara i assumir aquest repte i intentar tirar això endavant. Som creients, creiem en què és possible. Home, si no haguéssim vingut per estar a casa allà a Cambrils, a la platja, bueno, a la platja encara ara comença a fer una miqueta de bo, doncs estaria allí tranquil i en canvi penso que a la vida tenim que ser valents, tenim que ser arriscar i bé, casualment jo el diumenge vaig anar a veure el partit a la Pobla de Mafumet, perquè jo vinc a Tarragona, vinc a Cambrils, i vaig anar a veure el partit i a mi el partit, de fet, almenys al començament, aquests 20 minuts que va tenir molt bé la Pobla, el Vilafranca va tenir les seves opcions. El que passa que, bueno, no es va marcar i el partit de l'1-0 sí que és veritat que l'equip potser va, anímicament va baixar una mica, no? Jo penso que és el moment ara que ells creguin, no? De fer-los creure. Jo també sóc coach i d'alguna manera doncs, intentarem que aquesta energia positiva que crec que el Lluís, el míster i jo portem, doncs, transmetre'ls amb ells perquè s'ho creguin i puguem sortir d'aquesta situació. Acabat d'aterrar a Vilafranca, Milà dirigirà el seu primer partit aquest proper diumenge, a les 12 del migdia, al Municipal, davant el Peralada. La permanència contra rellotge. Es podria dir que Jaume Foix i Juli Bert va ser un dels vinicultors més rellevants de Catalunya a les darreries del segle XIX. Nascut al Vendrell, va emprendre un important negoci de vins i vermuts, productes destinats sobretot a l'exportació. L'Arxiu Comarcal del Baix Penedès i l'historiador Joan Latorre han presentat un llibre que recull la seva vida i documenta el sector vinícola de l'època. El llibre és el vuitè de la col·lecció de l'Arxiu Comarcal del Baix Penedès i biografia Jaume Foix, el vinicultor vendrellenc més important del tombant dels segles XIX a XX. Un vendrellenc, vinicultor, que va ser doncs, tot un personatge en la seva època, va morir el 1910, per tant,
això es deu, doncs, que sigui oblidat, no? Que no es recordi ni en la memòria oral. I, per tant, vam considerar oportú que era un dels llibres que a l'Arxiu Comarcal els interessa publicar, no? Donar a conèixer personatges que van ser importants en el seu moment i que, per tant, doncs, omplen un buit molt important de la història, no només del Vendrell, sinó de la comarca. Foix va ser un gran emprenedor. De les vinyes del Baix Penedès feia la criança de vins i vermuts a la mina Vinyeta Santa Oliva, que ja funcionava cap al 1887. Aquests productes eren especialment destinats a l'exportació. Aquesta persona és el vinicultor més important del Vendrell del canvi de segle XIX a XX. És una persona que va agafar fama internacional amb el que era l'exportació de vins i vermuts. Amb això està dit tot. Més que res, diré que va donar un prestigi, evidentment a la seva pròpia marca, però al Vendrell va donar un prestigi. I ja dic, se'l coneixia, a Europa se'l coneixia i a la marca es coneixia. Jaume Foix es va diferenciar d'altres productors penedesencs per l'especialització i l'excel·lència dels seus vermuts. Així ho recordava en la presentació el seu propi net, tot i que no l'havia arribat a conèixer. Molt interessant. Segur que en sap més el que ha fet el llibre que no pas jo del meu avi. Jo no vaig conèixer el meu avi. Va morir molt abans que jo nascés. Jo vaig néixer el 25, el 1925, i ja tinc 97 anys, eh? Sé que era un home que era molt emprenedor i, a més, va ser el primer que va plantar el cep americà. Després el van plantar amb les vinyes aquí, però el cep americà no estava afectat per la filoxera. I va ser un home molt... feia uns vermuts molt bons. Va guanyar moltes medalles, amb els seus vermuts, i al final anava de jurat, no portava els seus vermuts però fora de concurs. El llibre Un vinicultor vendrellenc, Jaume Foix i Juli Vert, 1853-1910 i La mina Vinyet, l'autor ha volgut anar més enllà del personatge per documentar el sector vinícola de l'època a la comarca. Tenim la vida de la persona, tota la vida, però llavors, clar, parlem de tot el que era el negoci que tenia al voltant de la mina Vinyet, de producció de vins i vermuts, d'exportació, tot com ho tenia muntat. És un llibre molt profund i molt extens, hi ha molta informació. El pròleg va a càrrec del doctor Miquel Gutiérrez Poch del Centre d'Estudis Jordi Nadal de la Universitat de Barcelona, que també va ser present a l'acte. El llibre està editat pel Departament de Cultura de la Generalitat i el Consell Comarcal del Baix Penedès i ha comptat amb la col·laboració dels ajuntaments del Vendrell i de Santa Oliva. I acabem amb una exposició retrospectiva de Carles Albet que es pot veure fins al 23 d'abril a la sala de Vilanova i la Geltrú. Albet va morir l'any 1970 amb tan sols 41 anys, però la seva trajectòria pictòrica va ser molt intensa, el que es va traduir en una obra de molta qualitat. Una cinquantena de quadres es poden veure a partir d'avui a la sala en aquesta exposició que pretén restablir el seu nom com un dels grans pintors vilanovins del segle XX. Carles Albet i Olivella és un dels pintors oblidats del segle XX a Vilanova i la Geltrú. Va morir en tan sols 41 anys, però va deixar un llegat molt extens i de molta qualitat. De molt jove va ser deixeble de Salvador Massana i la seva influència queda reflectida en la seva primera etapa. Malgrat morir amb 41 anys, la trajectòria artística de Carles Albet va ser llarga. Però podem dir que en va tenir 25 de creació, perquè des de molt jove, em sembla que ja feia 2 o 3 anys que anava a classes amb el Salvador Massana i va fer la primera exposició. Però ja va començar als 11 o 12 anys el taller del Massana i a partir de l'any 45 o 46 ja va fer Belles Arts a Barcelona. O sigui que ell té el títol de graduat en Història de l'Art i Pintura. Molts dels seus quadres van immortalitzar la Vilanova de mitjans del segle XX. Aquesta és una vista de la platja de Vilanova amb la farola al fons i l'antic rossegall en una època en què els carros de cavall compartien espai amb els primers vehicles a motor. Albet dominava molt bé la tècnica de la perspectiva, domini que queda plasmat en aquest skyline de Vilanova pintat segurament des de Massaró. S'hi veuen els camps de conreu que envolten la ciutat d'aquella època.
però també hi ha pintures que ens mostren el port de Vilanova, o aquesta altra del Mercat del Centre, amb la fàbrica del Marquès a l'altre cantó i els carros abastint els paradistes. Albert va viure a Nova York, però també a París i altres llocs del món. A l'exposició de la sala es pot veure una part de l'obra que va pintar en els llocs on hi va viure. A París hi va estar un parell de vegades, a Nova York també. On havia estat més temporades va ser Suïssa. Tot queda reflectat amb aquesta exposició. L'exposició retrospectiva Carles Albert Olivella, 1929-1970, recull una cinquantena d'obres cedides per particulars. Un terç de la família, però les altres dues terceres parts són de col·leccions privades. La mostra estarà oberta fins al 23 d'abril. Doncs amb aquesta exposició arribem al final d'aquest informatiu del Gran Penedès. Tanquem edició, acabem setmana i els esperem, això sí, dilluns, amb més actualitat de l'Alt i el Baix Penedès i el Garraf. Que vagi molt bé i molt bon cap de setmana. Mm-hmm.